Molt bona gent, com estem? Anem a començar aquest primer capítol d'una sèrie de capítols que hem muntat per explicar què diantre és això del Classroom. Comencem! Classroom és un servei gratuït que ofereix Google als centres educatius. I al final el que ens permetrà és crear una aula virtual que posarà en contacte alumnes i professors. Els avantatges del Classroom són molts, us en dic uns quants. Un d'ells és que accedir a qualsevol de les classes que us puguin donar els professors és tan senzill com introduir el codi que ell us passi. Igual que feu amb el Showbit. Teniu un codi, l'introduïu i automàticament quedeu inscrits en una de les seves classes. Un altre avantatge que està pel professor és que pot assignar tasques, corregir-les i puntuar-les d'una manera molt ràpida. I vosaltres podreu rebre aquestes tasques, fer-les i amb un parell de clics enviar-les al professor. Però, a més, també us ajudarà a organitzar la feina perquè totes les tasques o material que us doni el professor es guardaran en carpetes de manera automàtica al Google Drive. Per tant, amb d'altres capítols també aprendrem a fer anar al Google Drive. Més avantatges, tindreu un assistent personal, perquè cada cop que el professor us assigni una tasca amb una data de venciment, automàticament s'us afegirà al vostre calendar i vosaltres, amb un sol cop d'ull, podreu veure totes les tasques que teniu al llarg de la setmana. Però, a més, Calendar el que farà és que us posarà un avís quan falti un dia per entregar la tasca si és que no l'heu entregat. També ens ajudarà amb la comunicació, ja que a partir de la vostra classe podreu enviar missatges públics, per tant, que podrà veure tant el professor com la resta de companys, o privats cap als vostres companys o cap al professor per si no voleu que la resta de la classe vegi els vostres comentaris. Per tant, ja veieu que són tota una sèrie d'avantatges que a poc anirem amb els propers capítols mirant i desgranant i ja veureu com és una eina molt potent que us pot ajudar moltíssim. Ja per acabar, perquè ja sabeu que volem fer uns capítols de màxim 5 minuts perquè no es facin llargs i siguin fàcils de consultar. Doncs ja per acabar, ara sí, vaig ensenyar un petit exemple només perquè veieu quina forma té el Classroom i en propers capítols anirem veient com treballar amb els diferents apartats. Doncs mireu, aquí al Classroom, per exemple, aquesta són les diferents classes que podria veure, doncs grup 2 Classroom, grup 1, tercer AB aula oberta, quart CD aula oberta, PI tercer AB, etc. Doncs si jo entro, per exemple, a la classe de quart A, tindré 3 pestanyes que ens portaran a 3 pàgines diferents, el tablón, el tauler d'anuncis, el treball de classe, el treball de classe i les persones. Amb aquests 3 apartats podrem gestionar la nostra classe virtual d'una manera molt fàcileta. Mireu, aquí al tauler ens sortirà tota una sèrie d'informació de tasques que s'han anat penjant. El treball de classe és el que em permetrà veure tot el material i les tasques que em vagi deixant el professor i és des d'on jo podré, o vosaltres com a alumnes podreu enviar les tasques i les persones veureu els professors i els alumnes que estan inscrits. Però tot això, ja us he dit, que ho veurem en propers capítols amb molt més detall. Doncs molt bé, gent, ho deixem aquí, espero que us hagi servit i ens veiem en propers capítols.